Que nos vela.
per Viagra. Doncs busca feina amb sortida, que si no això no té cura. Puta, cabell, transvestida, funcionari Extremadura. Ni un euro. I si em baixo els pantalons? Aneu, feu més el
Jo ens volia emocions fortes i em vaig apuntar un treball. Se volia anar a Botswana, el mateix que va fer el rei. Però per això has de ser monarca i robar calés, Romell. Com que té poc pressupost i han apujat tant els preus, va anar amb autobús locos al Parc Sant Jordi de Reus. Ai, mare. Això sí, tu, d'elefants no n'hi havia cap racó. Però mai que serà una bona que està en perill d'extinció. No. És l'espècie més cotxina de les faunes catalanes. En comptes d'un sol forat, en té sis com les totxanes. Sis forats els té de mare i va sortir pel més petit. Per això tens aquesta cara i aquesta mida. Esquifi. Nenes, estic com a deprimida. No l'obrigo com abans. Saps que sempre està humida? Sí. Doncs les gantes de la figa semblen dos papers a tant. Això és molt greu. Què et passa? Li passa com a una viola que se sent que s'ha buidat i no troba cap titoda que li atiborri el forat. No, el Nasti i el CBT m'han deixat categoria i els jugadors ja no em follen amb la mateixa alegria. Ja estic molt desesperada i per això, com a reclam, em passejo xarrancada per l'estadi del meu camp. Ja ho veieu de què es preocupa. Ara cal d'omplir els carrers per cridar contra els que ens roben, bisbes, polítics, banquers. Home, calla. Ja, jo, flauta, ara es vol manifestar. Ja li fot per quina causa? Ell hi va per fotre mà. Se fot al costat de xiques, d'aquestes que fumen por. I aquella allò, com bé que se despista, comença a tocar tothom. Mira tu, la que s'apunta a anar a robar el Mercadona. Però en comptes de menjar, roba cremes per la zona. Això em posa calent. Sí, pagant mentre contemplo com te creix la fornamenta. Però si estic arruïnat, vaig comprar un tros de rasquera, però tot se m'ha acabat.
Ja,
ha prou d'aquest color. Li diré a la Carla Crespo que us tregui la subvenció. Però si l'heu reduït un colló! Un 67% les coses culturals. I heu retallat un 30% les entitats socials. Au, va, no sigueu banals. Has de posar els impostos. La brossa, la llar d'infants, l'Iri, l'escola de música. Coses insignificants. Si Espanya no m'ha d'oscuro, els jocs del 2017, com penseu treure uns quartos? Llogant el teu conillet. Esperem a Sant Joan, ni fogueres ni barbarena. Van fer la fèria d'abril, que això sí que val la pena. Ah, en canvi, et gasten uns quartos amb arquitectures falses, com el jardí vertical. Qui? El que tens a les calces? Un jardí molt de pantalla, però Tarragona està bruta de bitxos i de deixalles. Au, va, calla, tros de puta! Però vas veure la Roja en aquella grandiositat. Doncs si es mira la pantalla, no es mira l'escarabat. I el Teatre Tarragona? Aviat s'inaugurarà. I l'endemà de la festa, ho tornarem a tancar. I ara deixeu d'emprenyar. I si no us agrado gens, feu com Natàlia Rodríguez, que va fotre el cap corrents. Si no me deixeu tranquil, us juro que com hi ha món, crido a la Guàrdia Civil. Queda-la, queda-la, xorro. Queda-la, saps, maricón? Queda venint una tropa de bombardes, que és que me sobre. Dicen que me toda España en la poli que bajo. Si no bajo lo que piden, s'amotina el cuartelillo. No veus que tienen de jefe al rotó Carlos Castillo? ¿Ese no es el que barrecha pijo con cale borroca? Ese. Hay que ver el chulo puta que grande tiene la boca. ¡Callar!
experiencia, robando una conferencia de José María Aznar. Igual que el ayuntamiento, que con ese entendimiento entre derecha e izquierda, ha convertido el pleno en una base de mierda. ¡Va, camarón! ¡Santa tecla gloriosa, mare dels terrenis! ¡Què tindrem demà per dinar! ¡Aspireu al carrepolís! Aquest any no hi aspireu ni tampoc carrepolís! Ha ha ha!